Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. La setmana passada estàvem parlant de Joan Ribó, que havia fet unes declaracions un poc que ha matisat i hem hagut d'anar al diccionari per a veure què és la paraula grotesc, sense aclarir-nos molt bé si és irònic, si és una cosa bròfega, perquè cada diccionari diu una cosa sobre la paraula grotesc. Nosaltres la setmana passada ens agarràvem, Josep Lluís Torró, en la seva opinió, s'agarrava al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola. Ara anem a escoltar els que s'agarren a un altre diccionari. Anem a escoltar una declaració de la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, que parla, opina sobre Joan Ribó i va un poc més allà. Va un poc més allà de lo que li havia preguntat. Així que anem a escoltar-la. Yo quería preguntarle por la polémica, bueno, como vicepresidenta, pero también como fallera mayor, por la polémica sobre lo grotesco de las fallas o lo artístico de las hogueras a raíz de las declaraciones del alcalde de Valencia. ¿Cuál es su opinión? Bueno, anem a veure. Jo estic així com a portaveu del Consell, no com a fallera, i menys com a fallera major, que les falleres majors el que deuen de fer és opinar poquet. Entonces, quan una és fallera major, la comissió tot és sorpresa, la comissió s'encarrega de tot i la fallera major opina poc, val? Com a portaveu del Consell, bueno, jo ja crec que l'alcalde de València ha fet les declaracions en el marc d'una entrevista que jo vull posar en valor el fet de que l'alcalde de València per segon any consecutiu com a alcalde de València ha estat en les fogueres. És que això no havia passat mai. És que la ciutat de València vivia d'esquenes a la ciutat d'Alacant. Quan tenim unes festes que ens agermanen, la visita a l'alcalde què significa? Significa estima per les fogueres, estima per la ciutat d'Alacant i, per tant, agermanament de la ciutat de València, que a més és la capital de la comunitat valenciana, amb Alacant. Crec que l'alcalde ja ha donat les seves explicacions sobre el que ell volia dir, que el que volia plantejar era una qüestió de diferents matisos entre el que és l'estètica de la falla respecte a el que és l'estètica de la foguera, que sí que té diferències sensibles. Acadèmia Valenciana de la Llengua, diccionari. De mayor quiero ser mujer florero. De mayor quiero ser mujer florero. Això és el que, quan sigues fallera major, segons la vicepresidenta del Consell, que haguera pogut fer les declaracions com a fallera major. Opina poco, Ho ha dit clar Mònica Oltra. I després, el més fort ha sigut que ha remarcat que la seva opinió és com a vicepresidenta del Consell. Saben això el que és? És una declaració institucional, perquè damunt ella és la que fa les rodes de premsa del Consell. Una declaració institucional en la qual la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, diu que les falleres majors estan per a opinar poc. Com diu, ella baila sola. Mujer florero. Això és el que passa i ara parlarem en Jesús Hernández, que és el president de la interagrupació de falles de València, perquè hem de parlar sobre això, de l'opinió, perquè si vostès es donen compte, no hi ha hagut moltes reaccions a les declaracions de la vicepresidenta. Què els sembla això a la interagrupació de falles? Els fallers, quina és la funció, no? Sabrem si està en el reglament faller, la funció de la fallera major, i també es preguntarem sobre la dimissió que estan demanant del regidor de Cultura Festiva, Pere Fuset, perquè això de no presentar-se en una assemblea no va poder ser. Bé, em comuniquen que no podem parlar en Jesús Hernández, el president de la interagrupació, així que vostès continuem en mi, però perquè ho sàpien, quan algú fa una declaració, ja siga un particular o etcètera, que parla sobre el dret de les dones, de seguida tots els mitjans de comunicació es tiren damunt, de seguida apareixen col·lectius, grups feministes que van en contra d'aquesta persona que ha fet una declaració, com qualsevol, perquè estem en un país de llibertat d'expressió, però que atenta en aquest cas contra la llibertat de la dona i contra les característiques que comporta ser dona. Per tant, a vostè, després d'haver escoltat a Mònica Oltra, què els sembla? Què els sembla ixa opinió? La fallera major
pinta poco, opina poco. I ella és fallera major d'una falla. Enguany és fallera major d'una falla. Per tant, ella parla com a vicepresidenta del Consell i damunt és fallera major. Veurem si Mònica Oltra opina poc, de fet ja ha opinat, com a vicepresidenta del Consell. No pot ser finalment la telèfona de Jesús Hernández, el president de l'agrupació de falles. Intentarem recuperar-la després.